nosaltres som los mallorquinos i estem emitint de la manera més rara que se mos ha passat pel cap i farem un vídeo una mica especial aprofitant la distància que ara mos separa entre Marc Joan i jo. Com sabeu, Marc Joan està a Mallorca i jo l'estic escoltant des de Catalunya i fem aquest vídeo per comentar una mica així certs estudis que mos han paregut curiosos, no, Albert, Marc Joan? Sí, exactament. Bon dia a tots. I d'això, com Antoni ha dit, comentarem un poc tant estudis graciosos com notícies i un poc d'informació variada. Tenc aquí 4 links guardats, així que començaré a llegir si t'apareix. Hacer la cama és perjudicial. Això és completament improvisat, els estudis els demostràvem ara mateix. Hacer la cama és perjudicial. Què t'apareix això, Marc Joan? Explica un poc això, llegim-nos un poc. Toma, mamá! Según la Universitat de Kingston, t'ho juro, és lo de USBs. Según la Universitat de Kingston, los ácaros tienden a multiplicarse en entornos más húmedos entre las sábanas. Por eso, no hacer la cama favorecerá su muerte si dejamos airear las sábanas durante todo el día. Se deshidratan y automáticamente mueren. És a dir, que si posam les sábanes, els llençols, se conserven més els bacteris, tio. No tornen a fer llit en sa puta vida. El problema està en que no feim el llit, però tampoc el tocam. Vull dir, els bacteris s'hi acumulen sí o sí. A veure com és això, explica. És a dir, tu quan dorms deixes allà els teus bacteris, segons aquest estudi, no? I... Sí. Va dir, a veure, si no dorms no hi deixes bacteris, clar. Clarament. Quan te destapes, deixes els llençols de manera que tapen una mica el llit, incluït... Sí, exacte. I si el deixes exactament allà mateix, també hi estàs conservant allà bacteris. Sinó que l'has d'airejar. No només ho has de deixar desfet, ho has de deixar molt desfet. No, simplement airejar-lo. És a dir, llevar-li matalàs de damunt i ja... Joder, això m'ho imprimiré i ho penjaré en el quarto, Sí. Per quan vagi a Mallorca. Bueno, según estudio, el chocolate no engorda. Científicos de la Universidad de Granada, españoles debían de ser, ha desmontado la vieja creencia de que el chocolate engorda. Según su estudio, un alto consumo de chocolate está asociado a niveles más bajos de grasa total. Pues a hincharse de chocolate. Mai més ben dit. Em vol llegir un tu? Estic aquí sobre el estreñimiento. Un estudio oficial reciente se dedicó a observar y analizar las consecuencias del estreñimiento entre las tropas del ejército estadounidense. Vale, no, aquí estic mirant just estudis en plan, en general, sobre el estreñimiento i ja està. Vull dir, no posa gaire informació. El sabor de vainilla puede extraerse de las heces de las vacas. Té un Nobel de Química des 2006. Digo, siempre tienen... A ver, en este caso, el investigador principal, Mayu Yamamoto, aseguraba haber obtenido sabor a vainilla de heces de vaca. Sin hacer de menos el logro, ¿quién es capaz de tragarse semejante postre? Sí. Però jo sé què crec. Jo crec que en aquest tio el varen pillar menjant-se una merda de vaca i bueno, ha muntat tota la puta història. No, és que mira, a veure, que t'ho explic. I bueno, fins aquí. S'inscriu a una universitat, fa un estudi, no, és que això té vainilla i no sé què, no estic xalat. I mira, aquí tengo un estudio que confirma que los hombres no entienden a las mujeres. El investigador alemán Boris Schiffer, que trabaja en el Hospital Universitario de Duisburgo-Essen, ha demostrado que los hombres no son capaces de entender la mente de las mujeres, ni de deducir lo que piensan o sienten. És a dir que, bueno, les dones sabeu que tenen una clau VPA i envien els missatges encriptats. Totalment, a veure, això és un poc...
Bueno, hi ha menys i menys, vull dir que... No, home, clar, això és segons l'investigador alemany Boris Schiffer. A millor ho cerquem a Wikipedia i és un puta misògin. I també és amic del tio del Ñordo, que també li van dir. Després el tio li va contestar, i tu sa dona? I diu, és que sa dona no m'entén perquè científicament... Clar, no, això per judicis se pot emplear. De puta mare, tu presentes això... Crec que tenc la mateixa pàgina que tu i aquí en el número 7 tenc Nacer en verano garantiza altura. Un estudio realizado por la Universidad de Bristol, Reino Unido, con datos de 7.000 niños nacidos en los 90, ha demostrado que quien cumple años en verano son más altos cuando alcanzan la adolescencia. Vale. Exacte, ho estic llegint i aquí tenim una foto d'en Pau Gasol, deixem de mirar la seva doctora, que m'ha posat tot borrota. Pues, per qui no ho sàpiga, en Marc i jo som nascuts amb 4 dies de diferència. Ell és de dia 10 i jo de dia 6 i Géminis a tope. Sí. Nascuts en l'estiu? No, perdona. No seria en l'estiu. Nosaltres no mos toca xollo. Merda! Bueno, que l'adolescència l'han passat un poquet, però encara així tenia esperances. Mira, más bien, a tu això t'interessa, sobre el dolor en los pies. Gracias. Varios investigadores del Centro de Investigación de Shadesha de Yokohama arribaron a la conclusión, te juro que posa arribaron. Sí, estic a la mateixa pàgina. A la conclusión de que las personas creen en el olor en los pies, creen tener olor en los pies, tienen olor en los pies y las personas no creen tenerlo, no lo tienen. És a dir, que aquest missatge sí que està encriptat perquè no l'entès, però que... Vull dir, hi ha hagut un moment que he deixat de prestar atenció. Com aquell dia amb la italiana. Tio, t'he dit que això no ho comentis aquí. Sí, ells pensarà que hi ha una història aquí supercomplexa, però no. Només dic que hi havia un colchón implicat. Sobre masticar chicle. Un universitario de Zúrich, el hospital Centro de Investigación Tecnológica, realizaron un estudio multifinanciado que afirma que las personas durante la masticación de distintos sabores de chicle. No res. Simplement han estudiat de chicle. Sí, ja està. No hi ha gaire secret. No, bueno, ja està. Això, que seguiu això, que s'han fet estudis sobre xicles. Sí, i ja està. Bueno, aquí tinc un estudi, més bé, no sé, sería un life hack, un life tip, que es cómo conseguir científicamente que un camarero te haga caso. Ahora es por supuesto uno de los grandes dramas de nuestra civilización actual, ya sea para pedir una cerveza, un pedido para la cena o incluso para pedir la cuenta. Parece que es imposible llamar la atención del camarero para que te atienda. Investigadores de la Universidad Alemana de Bielefeld estudiaron los factores que influyen en la elección de un camarero para atender a sus clientes y resulta que levantar la mano, gritar o incluso ser pesado es menor eficaz de lo que creemos. La clave puede estar en la posición que adoptamos en la barra. Vale. Com és això? No. Ho deixa ja en 3 punts suspensius, els cabrons. Hi ha un link... Explica per a tu, que ha llegit. A veure... Que jo no m'entès. A veure... res, aquí te fa una introducció i te diu que és la Universitat Alemana de Bielefeld i hi han estudiat que aixecar la mà, cridar o ser pesat és menys eficaç del que creiem i la clau està en la posició que adoptam. Vull dir, supos que si seus amb el cap i millor crides un poc l'atenció. Sí, si seus amb el cap, òbviament, cridaràs l'atenció. Vull dir, no crec que s'hagi de fer un estudi per afirmar això. No, és talment així.
Los patos, també... i atento que comença bé, los patos, i crec que saps com acabaré. Sí. Los patos pueden ser necrófilos homosexuales. Vale. Es absolutamente relevante conocer el primer caso de necrofilia homosexual en el Ágnade Real. Y sí, textualmente, cerca del pato, obviamente muerto, otro macho montó el cadáver y comenzó a copular con gran fuerza. Vale, vull dir, diguem-ho així. És a dir, que, bueno, ja no només ets tu, Marc Joan. Tio, aquí mollem temes personals, tio. La biologia t'acompanya. Los pingüinos pueden defecar a 40 centímetros de distancia. Que atenció, que això és mig metre, M'imagino... Te tiren aquí el puto ñordo. M'imagino tianes a un laboratori i un parell de pingüinos sobre aquí. No, m'imagino l'investigador, el becari, probablement, que li diuen, ara, mateix això. Totalment. Vull dir, per causes de la vida, els humans, justament, vos ha tocat dominar les altres espècies a partir del raonament i tal. I nosaltres feim concurs d'escupitajos i això, és a dir que si haguessin estat els pingüinos ja sabrien de què serien els concursos. Sí, de fecar a distància. De fecar. Vale, aquí tengo un estudi que las mujeres enfadadas se parecen a los hombres. Ahora, no sé si entra en este tema. Otro misógino. A ver, estamos llegando a los puestos altos de la clasificación y cada vez se hace más difícil de elegir. Pero creo que esta... Vale, Vale, su Universidad de Quebec, en Canadá, mostró a 2 participantes del estudio una serie de rostros genéricos creados por ordenador con caras serias, felices y enfadadas. Vale, és a dir, que físicament i les dones quan s'enfaden s'apareixen els homes. Vale, és a dir, feien un estudi en el qual mostraven cares amb diferents expressions d'una dona. I pues tenien allà un parell de persones que havien de dir si veien un home o una dona. I resulta que en la cara enfadada la dona i d'ahir la majoria deia que era un home. En el Carmen de Mairena no li fa falta estar enfadada. Tio, segons quins temes... Digues. Aquí tenim un estudi que ja vam començar a llegir, que es que las ratas no siempre distinguen el japonés hablado al revés del holandés hablado al revés. Vale, vull dir, això em vull un poc. I a més, jo vaig llegir, això no ho posa aquí, però ho van fer dos investigadors de la Universitat de Barcelona i van rebre per això un premi Nobel. Sí, vaig dir que Nobel de Lingüística. Nobel de Lingüística 2007. A veure, un premi Nobel són 800.000 euros, Se d'idiomes que poden contrastar amb aquest dobbes. Ja sabeu, doncs, i doncs, heu de ser creatius i fer una investigació d'algo que cridi l'atenció, no just en els camarers, sinó... És que, mare de Déu, quina necessitat hi ha esas pobres ratas ahí. Sí, però s'ha de dir que les rates s'ha estudiat que distingeixen idiomes. I aquí diu que no sempre distingeixen el japonès xerrat que solen xerrat a revés. Com arribes a ser... No, la conclusió aquí està en que l'holandès a revés és parescut en el japonès. Vull dir... A l'enrevés, també. A l'enrevés també, el japonès a l'enrevés és parescut a l'holandès. No. M'imagino ara... No, el japonès a l'enrevés i l'holandès a l'enrevés són parescuts. Brutal, tio, brutal. Un dia fins a prova, m'imagino després, o en un futur,
que espero que molt llunyà, uns patxes dient no, que és holandès i els japonesos realment són el mateix, és el mateix idioma. Tu calla que si ho escolta un holandès i un japonès, Tercera Guerra Mundial, està claríssim. Aquí ja discussions intentant xerrar-se al revés els dos. A lo millor s'alien de... Però tu sort rebel no m'entens. Háblame en cristiano. Sí, no, alerta. Hòstia, estic per enviar-los a l'ambaixada japonesa d'Holanda un àudio dels holandesos d'intercanvi a Sant Revés, a veure si comença alguna cosa des d'allà. Així per enviar un missatge. Sí, per ses jajas. Un ping. Me'n record també, aquesta també la van llegir. Un masaje rectal con los 2 dedos para curar el hipo. Premi Nobel de Medicina 2006. Què te pareix? Brutal. Absolutament bestial. I m'imagino les persones que li han fet les proves. A veure, crec que hi ha un home que ha estat 68 anys amb hipo. No sé. Joder. Rècord, a veure, ho cercaré. Rècord mundial hipo, i supos que el tindrem aquest senyor. Charles Osborne. Charles Osborne. Va néixer l'any 1894 i va morir l'any 1991. Y su hipo comenzó en 1922 y persistió durante 68 años. Sí, efectivament, 68 anys tenint hipo. Tu d'ahir. Jo crec que aquest senyor estava fent sa puta conya i quan venien els de Record Guinness se posava a tenir hipo. Sí, no, molt raro això. I el dia que se va inventar el masaje rectal se va aturar. Sí, se li va llevar del susto. Va dir, no, joder... ja està, clarament. Està. Vale, ja entenc com te lleva Sipo. És a dir, del susto se te'n va. Hòstia, i això sona molta broma. Porque digo, nada de tragos de agua. Esta investigación publicada, y atento, en la revista Annals of Emergency Medicine. Venga ya, tío. Sugiere que parar el hipo persistente se fa així, fent un massatge rectal. Brutal. Es diu boneix, no, Toni. Això se pot utilitzar per lligar. Perquè tu sempre... si te va una persona i te diu joder, tens 5 glots de fa 3 dies, m'acaba de venir un 5 glots, i te dius en tota la calma i saviesa del món, pues hi ha un estudi que va guanyar el Nobel de Medicina que demostra posant veu una manera per curar hipo. Sí, allà poses... Vols que te l'apliqui? Sí, Marc Joan, sí. Per què jo? Joder, perquè t'ha tocat. Vull dir... Val. T'hauré de fer un massatge rectal, no serà? A veure, aquest senyor, Charles Osborne, quan se li va acabar hipo, se va morir. Un any després. És a dir... Puto desgraciado. Sí, després de viure 68 anys en cinglots, i d'ahir, 5 després, va morir. Un any sense cinglots. Un any va poder aguantar en la càrrega de que li haguessin fet un massatge rectal. Sí. Ahora, aquí tengo una de engañamos y mentimos más durante las tardes. Vale, bueno. Aquí diu que en el llarg del dia i anem perdent moral i... Vale, ja bastanta... És a dir, perdem la nostra capacitat d'autocontrol i anem dient mentides. És a dir... Exacte. Sí, vull dir, no he fet cesta
barra tut, te juro que estic mirant PDFs d'escola. Sí. Ja la millor, la mentida més gran del món. Com estàs? Estic bé. Aquest cos ja estigui mort quan t'he arribat. Sí. Te juro que la casa ja estigui cremada. Joder, no sé, lo típic. Ha estat un lladre que ha entrat a robar. Jo sempre ho tenc tot ordenat. Jo també he plorat. Te juro que jo mai he matat un moix. Mentides. Sí. La profe me té mania. No sé, lo típic. Vale, ara me n'he anat a 20 conclusiones. Mirar los senos de una mujer por 10 minutos al día prolonga hasta en 5 años la vida de los hombres. Ahora, és una investigació realitzada per un doctor alemany que li diuen Katrin Weatherby. No ho sé. I això ho toca en la farmàcia? Sí, a lo millor te venen senos de mujeres. No sé, tú... Mira, señor, cada 8 horas. No, las devora 10 minutos al día. No te passis, perquè si no és... 10 minuts, sí, exacte, perquè si no ja entra en una altra fase que te provoca un desgaste i ja això no ho volem. No, per favor, de totes no fins mèdics amb responsabilitat i amb completa finalitat sanitària. Exacte, no vos volem aquí a cursar-vos la vida, bàsicament. Què t'ha paret si passam a la segona part de que volíem comentar un parell de preguntes de Yahoo? Vinga, m'ho fes bé. Que és una altra part que sempre fa riure molt. Preguntas y Yahoo. Es que aquí, me pica el culo. ¿Creen que deba rascármelo con un cepillo de dientes? Y le contesten, si no es de nadie, adelante. Brutal, vull dir... Bueno, està bé que li contestin això. Sí. Està bé perquè no se causi confusió i diguin, bueno, m'he rentat amb aquest cepillo al cul, però tranquil, en ple, tranquil. No, és una bona manera. Sí, vull dir, eficaç. Tu ho proves i tu m'has dit que te va bé. No sé per què no contemplam les teves experiències, no, home, Joan? Sí? Toni, temes personals, millor no tocar-los. D'acord, va, Joan. Tinc aquí una pregunta. Aquesta va dirigida a tu. La cocaïna lleva gluten? Soc tolerant en el gluten. No ho sé. És a dir que fins a les tranques. Sí, fins a les tranques. Totalment. Si no m'he mort, és perquè en soc tolerant. @policia. No, tio. Serà el títol del podcast, @policia. Vinga. Minuto 26. Algo para poner... Joan Cabré Rosselló, DNI... Toni, tinc aquí una pregunta, si me deixes. Si deixes de xerrar, por favor. Sí. Algo para poner a 100 a un chico. Mételo al horno, cierra la portilla, gira la... Posa la perilla. Gira la perilla. Gira la perilla hasta donde dice 100 grados. Pero ¿Quieres poner caliente a tu chica? Vean. A tu chico. Haz como Hitler con los judíos. Perilla és un medicament. No, és una planta. No és la part de baix del morro allà on te creix pèl. Hombre, això pensava jo, però Perilla frutescens és una planta anual de la família de les lamiàceas.
No te escoltaba porque estoy leyendo su pregunta de ¿es verdad que si me tiro un eructo y un pedo a la vez puedo morir por descompresión? ¿Hay respuestas? Sí. Por favor. Y preguntas en medicina, ¿por qué no lo escribes en chistes? Porque es muy bueno. Bueno, su respuesta resalta lo evidente. Ok, ahora dejaré un dubte així a l'aire. Si lo dulce tiene azúcar, lo salado tiene sal, lo amargo tiene... ¿Limón? Oh, Dios, val, tinc... Hi ha una resposta molt bona. Diu, Remedios Cervantes es la que domina este tema. Mejor pregúntaselo directamente a ella. Remedios Cervantes. Sí, Remedios Cervantes, esperemos. Remedios Cervantes. Remedios Cervantes, vale. Remedios Cervantes es una actriz, presentadora de televisión y exmodelo española. Vale, s'estava referint a Remedios Cervantes. No sé, Remedios Cervantes m'ho agafava com a, jo què sé, una revista o alguna cosa així. Vull dir, té nom de revista, Remedios Cervantes. .sl. Sociedad, no me'n record què era. Saps això de que te diuen de que si te menges la semilla, què se diu? Què se diu la semilla, joder? De que està ben se llavor. Saps que si te diuen que si te menges la llavor? Espinyol, anava a dir. De que, perdó. Que sigui. En plan, si te menges l'espinyol d'un mel de cotó, te creixerà un mel de cotó per les orelles, saps? Lo típic que te creixerà un mel de cotoner, claro, segueix els principis físics, claro. Si menges una poma i sense voler t'envies una semilla i te passes per l'altre canyó, diguéssim, i d'ahí te creix una pomera. En els pulmons. Que, atento en ses... Toni, soy emo y me gusta una niña que no es emo. Digo, ¿qué hago? A los emos no les debe gustar nadie, creo yo. Ayuda. Aquell tio té un dubte existencial, ¿Qué coño puedo hacer? Ay. No les debe gustar nadie. Aquell senyor en ses tumbes allà pensant, que a mi yo siempre quise ser bailarín. Per que te deia que atento i per les 4 persones que hagin escoltat això atentos en ses que havia dit, les semilles espinyols de la poma tenen cianur, no els vols menjar un pedazo cabrones. Sí, exacte. Si me como un chip de ordenador me volveré un robot. Demana aquí, aquesta lata. Li contesten, yo conozco a varios robots y todos empezaron así. Y li contesta, li fa un altre reply. Gracias. ¿Me puedes pasar el mail de estos robots? Es por tener personas que ya han pasado todo esto. No, tío, no, güey. Hòstia, és que això no toquen tenir més de 5 anys. Que va. Com a màxim, és que... La veritat, aquesta... Bueno, són gent que estan entre amics i pues... Val per trolear, no? Sí, exacte. ¿Por qué el inodoro es ovalado si el culo es redondo? Molt gran, és una pregunta molt gran. Pues tens la solució, tens la resposta. Perquè si no faria 8. Claro. I claro, tu te sabries i... Hòstia, l'altre dia vaig llegir una notícia que... Saps els vàters que van en succió? No. Vale, i aquests, dels avions i tot això. Dir, vale. Que en lloc de donar voltetes... Sí, que en lloc de variar aigua, si ho vols dir així,
allà aire, xucla, allò. I pues una dona que estava grassa i, és a dir, feia vacío en la tapa del vàter, és a dir, ho tapava completament. I quan vaig venir com a camaraixò. va estirar la cadena estant asseguda i allò va succionar i li va estirar com a 10 centímetres de budells. Hòstia puta! Sí, vull dir, la dona va sobreviure, però imagina't s'aixecar-se... 10 centímetres de budells de vora. S'aixecar-se i tenir allò penjant. I sobre... Oh, Dios! No, ja més que res, notar com t'estira per dins la panxa. És que no vos ha passat mai que se vos ha quedat un pèl a l'escoll i estires i notes que... no ho sé. Ostres, tu, aquella dona. I després li ha d'anar a dir a Zapata. Sí. El personal d'aviació. A ver... Señora, que se me ha succionado el culo. I després li mostra. Oh, Dios, un budell de fora, ja. Però com ho fas? Com te'l replegues per anar caminant? No, i després... Si tu també una persona i te diu que el retret ja s'ha succionat el cul, passa raó. No, sí, exacte. Se pulles que són no s'ha enterat i diu, perdona, senyora, és que se te surt un budell pel cul. Se t'està sortint un budell pel cul, podries com ho ficar-ho per enmig? Quin noi, per favor, senyora, per favor. I si només tens 5 glots, ja 2 per 1. Hòstia, tia. Te succiona 10 centímetres de budell. És que és un bombosí, 10 centímetres. Vull dir, tenim 9 metres, però 10 centímetres... En el personal, demanant-li... És que m'imagino l'escena, aquella dona estirada en terra, mostrant allò... Després, han de fer una cridada a torre de control, tenemos una señora con intestino andante por el culo. Intestino andante. El culo ha hecho succión con el váter y bueno, está aquí a punto de perder la vida. Sí, ja vos ho podeu imaginar, eh? Hòstia, que bo. Totalment. Pobre dona. ¿Cómo cambiar? ¿Me dices? Yes. ¿Cómo cambiar el color de ojos? Vale. Necesito un método para hacerle una broma a una amiga. Vale. I diu, vull dir, una resposta. Masajeados con fuerza. Rojos. Y diu, golpéate muy fuerte. Morados. No duele más. Grises. Pintura. El que tú quieras. Vull dir, ni lentilles ni la puta hòstia. Aquí, o masajes con fuerza per tenir-los ordenats. Pareixia la solució fàcil, però això morades? Sí. Això és Espanya. Sí, aquí, exacte. Low cost. Solució fàcil, low cost, que no hi ha per molt. Fàcil. La renta per càpita aquí ja està molt mal distribuïda. Un cop de puny i va que xuta, ben morats tot a part. Sí. No, se va intentar, a l'època que se va intentar canviar el color d'ulls va ser durant el nazisme, perquè els nazis feien proves amb els jueus i intentaven, les proves científiques, intentaven canviar el color dels ulls. De fet, sabem quina és la temperatura mínima que pot arribar al cos antes de morir-se gràcies als estudis que van fer els nazis. Sí, van aportar bastant. Hitler did nothing wrong, no, Joan? Exacte. I era una de les maneres a les quals podien sobreviure més temps, antes de que els fiquessin... Mira, els jueus van sobreviure un desert més que nosaltres. Per què? Per genètica. Claro, han hagut de sobreviure més. Exacte. ¿Qué harías, Sinache,
Si fueras el hombre más rico del mundo, te compro un diccionario. Sí, l'he vist en aquest. Just ara. Vale, en tenc una. ¿Puedo ser lesbiana o es otra cosa? Es otra cosa. Diu, ya especifica més, diu, cada que veo a una amiga, al corazón se me pone a 100 y me pongo súper nerviosa, eso es de ser lesbiana. Y diu, eso es que les debes dinero. Eso es que les debes dinero. Ai. Però aquella... la tia, en Andrea, li diuen, ho ha escrit fatal, cada que veo a una amiga, el corazón, ya aquí... La revista del corazón. Aquesta tia li pega un infart cada pic que veu ser amiga, ¿no? Sí, pobreta. ¿Por qué mi amigo me dijo esto? Me han si poder relacionar esas preguntas. Porque cuando salimos del cine me dijo, vamos a mi casa, te voy a dar leche de mi palo. He needs some milk. Le contesta, leche de mi palo. Que no sabes qué es, Alba, que segur que és la persona que ha fet les preguntes. I bueno, aquest tio especifica el que vendria això. Li aclareix. Vale, tenc algo por XD, acabo de ver a una banda de viejos llamada AC/DC. Imita a los Jonas Brothers. ¿Alguien sabe más? No, por favor. No passa. No passa. Tio, que ha estat de Jonas Brothers? No ho sé. Vols que ho cerqui? Jonas Brothers... Probablement estigui morts. No ho crec. Con toda la 2018. farlopa, A veure, aquí tenc... Jonas Brothers fue un grupo estudiante en 2018. Ahora tengo aquí una pregunta que digo, ¿cómo puedo salir del armario sin que se enteren mis padres? Digo, abre la puerta despacio para que no rechine y no hagas mucho ruido. No, jo supos que aquest tio està intentant que ho sapies el seu entorn menys son pare i sa mare. Des de los mallorquinos rebutjant completament l'homofòbia i la xenofòbia. Sí. Però bromes són justes. Vull dir, si cauen bromes... que és sempre des de respecte. A veure que si vols sortir a l'armari i sentir-te bé, ton pare i ta mare són unes grans persones per ajudar-te amb això. Quan tema bullying, tema tot. Bueno, estem aquí posant profundos, així que llegiré una altra pregunta. ¿Cómo hago una pregunta en Yahoo Preguntas? Vale, gran. ¿Es normal que Bob Esponja se me haga sexy? Hombre, Cuadrado rubio... On classificam això, tio? Necrofilia, no. No, és... Bueno, és un animal, no és vera. Zoofilia. No, és una esponja. Bueno, les esponges estan vives. Ah, bueno, claro. Oh, és vera, en Bob Esponja deu ser una esponja de... Claro! Però és una... És una esponja de mà, és una esponja de mà. El que passa és que... Diguéssim que és un estropajo. Com si fos... Sí, una esponja per finat, sí. Però bueno... Exacte, però una esponja de mà. És per no fer algo redós, vull dir, cilíndric, com a personatge. Si arribat en aquesta part de l'àudio, per favor que comenti que cony és un Bob Esponja. És una esponja marina. O no, a lo millor en Patxi el pirata, com li diguin, li va caure, mentre es feia net a la barca, i li va caure això. Mira, tu per experiència podràs ajudar en aquesta persona que té un dubte existencial. ¿Son comestibles las toallas sanitarias usadas? Sanitàries usades. No se'n pot anar ja més en pare. No. Es comestible comerse la mierda. Sí, si es de vaca. Sí, es de vaca. Sabor de vainilla. Sabor a vainilla.
A veure, veig aquí que Jonas Brothers aquest any en Kevin Jonas ha dit se acabó por ahora. És a dir, s'ha acabat l'etapa exitosa aquesta que han tingut musical per ara. Sempre passa igual. Mira, One Direction ja se'n sent poc. L'únic aquí que ha retornat, ja com ha tornat a triomfar i això ha estat en Justin Bieber, que ara està fent música la veritat és que és molt més decent. Hombre, millor que el que feia, que era totalment comercial, que el que fa ara. No, i aquestes també són molt comercials. Sí, també és comercial, però no és el mateix, ha canviat un poc. No m'agrada, però... No és tan sensacionalista de dir, venga, no m'agrada el sector femení i anem Exacte. Una mica més plural. ¿Es peligroso tener una capulla de Boli Bic en el ano? Joan, també pots contestar. No, tio. Pues no ho sé, però quan te tires un pet, xiules. Hòstia, tu. Taxi! Brutal. Hòstia, tio. Que bo. Posa, a més, en l'estil de la descripció posa es de un amigo mío, no soy yo, pero después diu, no me puedo sentar. Mis amigos me pegaban por introducirme cosas por el ano. Oh, tio. Aquest també necessitava sortir de l'armari. I li contesten... Exacte. A lo millor el tio que ha fet la pregunta antes. Y le contestan, métete un anzuelo e intenta pescarlo. Oh, no, tio. Quin puta mal. No, molta gent ha hagut d'anar a urgències per temes d'aquests i... Mira, en el final... Vale. Tengo una que es... Please, ayúdame con algunas frases en inglés. Es para mi boyfriend. És per a mi boyfriend. Bueno, sí, la podem ajudar, aquí, vinga, va. No, aquí hi ha una resposta que li té una llista de frases que li pot dir al seu boyfriend. I posa la frase en anglès i just a d'hora la traducció de lo que seria aquesta frase. Diu, you are hot. I posa com a traducció, dame tu cariño. I am horny. Tengo ganas de amarte. I am horny vendria a ser Steve Burrota. Sí. I have wet dreams of you. Siempre sueño contigo. Pobret aquell home que l'estan estafant una miqueta. Oh, Dios. I am coming. Yeah. Eres mi inspiración. Sí. I wanna be your only pussy. Quiero ser la única en tu vida. No. Ai. Vinga, Joan, quina recomanaries tu? La de I am coming, yeah, m'ha agradat. Eres mi inspiración, sí. Al kilo mi vientre. Tengo 21 años y ya tuve una nena. Deseo rentarlo por asunto de dinero. Tengo muy buena salud y ningún problema de abortos. Pido seriedad. Gracias. Resposta. Pido seriedad. Sí, perquè ja la gent s'agafa. Me he introducido un body por el ano. Pido seriedad. Sí, claro, sí. Sí. Aquí ja el terme bufa ja no... Sí, no ja... entra, eh? No. De fet surt. No entra mai si és una bufa. Sempre surt. I saps com se podria curar aquest tio que té un body big d'insano? Com? Il·lustra'm. Amb els banyos d'un avió. Oh, tio. Sí, però allà fotria un silbido. I bueno, crec que ho podem deixar aquí, Joan. Crec que ha estat guai. Sí, m'ha paret genial.
acabarem amb un estudi que diu salir de canyes és bueno para la salut, així que lots, sortiu i passeu-ho bé amb els amics. I no begueu sempre alcohol, vull dir... Recordeu que la cocaïna du gluten. No prengueu drogues. Les compreu, no els aprengueu. Recordeu que si qualque dia voleu un gelat podeu passar per Sillot o podeu passar per el cul d'una vaca. Sí. O bueno, donar-li de menjar i esperar. I recordeu que si la persona que més vos agrada té 5 dots, teniu un estudi que vos pot ajudar. Sí. Així que... Lliga amb los mallorquinos. Lliga amb los mallorquinos, amb estudis de los mallorquinos. Patrocinats. Així que fins aquí... Perquè patrocinats no els tenen gaire. A veure si qualcú mos patrocina, vinga. Bueno, los mallorquinos @gmail.com. Exacte. Així que fins aquí el podcast aquest, esperant tenir més de 2 visites i que qualcú arribi al final. Intentarem millorar una mica. Sí. I vagi bé, temporada 1 i programa 1. Episodi 1. A veure. Vinga, a veure si se posa Netflix això. Au. Adéu. Bon cap de setmana. Adéu, bon cap de setmana.